No? Vale? Llavors hem de quedar... Què? A veure... Esteu molt junts, separeu-vos. Que tingueu espai al voltant per poder estirar-se bé. I les cames també una mica obertes. Sí, deia que com estem començant el curs, ara doncs hi ha una dinàmica primer d'escalfament, de contacte físic, per crear una complicitat, perquè ells també es desentumeixin de tot el dia d'estudis i de feina i es deixin anar amb una altra concentració i relaxació. Vull dir que conforme avança el curs, doncs crec que l'escalfament és fonamental, però després entrem més ja a treballar les escenes de l'obra que prepararem. I fem aquesta salutació al sol així de terra. Llavors que toquin els peus. Aguantem. I anem aixecant a poc a poc. Perfecte, a poc. Sí, quan vaig venir el primer dia a la universitat, a sortir de classe vaig anar aquí a l'edifici de teatre i vaig preguntar si feien alguna cosa. Llavors em van dir de les proves del grup estable i tal, i ja em vaig presentar i tot. Jo vaig veure el treball de l'any passat, el que vam fer l'obra de l'any passat, i em va agradar molt, m'agrada el teatre, estic en el grup de teatre del poble, i llavors això, vaig estar al cas de quan sortien les proves i vaig venir a fer les proves i va anar bé i això. Sí, bueno, vaig improvisar que havia escrit un conte i vaig començar a dir-lo, no? I llavors... No, va arribar en plan, us faré una història que m'he inventat jo. I va començar. Sí, bueno, vaig començar a explicar una història d'un tio que anava per un bosc i tal, llavors em va parar i em va dir perdona, series capaç de tornar a repetir el que has dit? I jo, no. I em va dir, t'ho has inventat? I jo, sí. I llavors doncs em va dir, em va posar una cara de mala llet en plan, joder, quina barra. I llavors doncs, clar, en aquell moment jo pensava, ja està, ja l'he cagat, ja s'ha acabat això. I bueno, al cap de 2 dies vaig enterar que estava bé. Bueno, el dia de les proves ens vam... La primera part havien de ser improvisacions i havíem de sortir tots en parelles i tal, però al final només van tenir temps de sortir unes 4 parelles i els proposaven diferents exercicis. I un era discutir-se. I en Ricard els anava donant temes i al final ja estava cansat, deia, bueno, és igual, que a tu t'agraden les pomes i a ella li agraden les peres. I ella i en Chiqui, que és un noi que no està aquí ara, es van posar a cridar, vull peres! I ella, és igual, a mi m'agraden les pomes, què passa, vols peres? Vols que et doni diners per comprar les teves peres? Vale, doncs vés a comprar peres! I res, va ser molt divertit. Em va posar supernerviosa. Sí. Vull peres! I a més anava cridant i anava fent, vull peres! Anava fent rodant. Està molt bé. M'agradaria, encara que no hi fos, que no hi siguin els altres, fer una passada de les que no fa dies que no heu fet. Encara que sigui amb un substitut, fem-les. Ara hem preparat unes escenes per arrencar el curs, diguéssim, com a entrenament, a partir d'un text que ens serveix com a partitura. Ara van a passar una mica el text i després doncs, veurem algunes escenes que ja han passat un parell de vegades i estem treballant encara. Bé, molt bé, la veritat que sí. El grup que som, estem força bé tots, més o menys el nivell és similar. I això, bueno, sembla que estem fent coses, estem preparant escenes, després farem una obra així gran i potser anem a Perpinyà, és com l'utopia. Però a veure què n'espero. No, la veritat és que no m'he fet gaires expectatives, però sí, no sé, potser evolucionar, aprendre més, perquè no n'he acabat d'aprendre mai, teatre. Sí, però és que vostè ja ha estat a casa meva celebrant-ho. Jurotxka, que ha resultat ser Kolechka. Com ha dit? Em sembla que no l'he entès. Tu ja has estat a casa meva de visita un cop, que no tens memòria. Jo hi he estat. Penso que la vida de l'actor és molt dur, sempre estàs que si ara tens feina, ara no, ara has d'anar aquí, ara has d'anar allà, no sé. Jo crec que no m'agradaria. Però sí que m'agrada
el teatre com per exercici per conèixer-se un mateix i que després et serveix per perdre la por, per no sé. Millor encara que l'altre dia, i aquesta vegada sí que hi havia més estímul i resposta, més estar l'un amb l'altre, observar. Tot i així encara hi ha algun momentet, no?, que penso que al principi, per exemple, quan ella et somreia, t'ha somrigut diverses vegades, no d'una forma forçada, com denotant que no li estava fent gràcia el que deies, però molt millor l'arrencada, o sigui, tota l'arrencada, quan li estàs explicant que de fet tu estàs intentant lligar amb ella i que aneu junts a una habitació, no? Bueno, jo vaig tenir la fase de sí, seré actriu i seré molt bona i aquestes coses, però després ja se'm va passar i vaig dir que ho faria, si de cas, com a hobby, com a segona cosa. Clar, estudiar filosofia tinc temps per fer hobby, suposo. Ara ho veurem. Com ens vam conèixer? Érem aquí al parc. Tu seies allà. Sí, bueno, És super rara. és molt rara. És raríssima, però bueno. Hem fet una lectura, almenys jo, i d'aquestes obres que n'has de fer com a 3 lectures per pillar-ho tot, suposo. Bueno, jo vaig passar molts nervis, a part tenia moltes inseguretats a nivell personal i em va costar, però al mateix temps mola molt. Bueno, tots heu actuat un lloc o un altre, és el mateix a tot arreu, l'únic que canvia és la gent. Bueno, no, primer que ho endevini ell. Sí, Kusakov. Què és el que ha d'endevinar? Endevina el que et regalem nosaltres. Interessant. Enhorabona a tothom pel nou allotjament. Ei, veig que no ha arribat tard. Gens tard, estem en els regals. Regals? No. Per què em mireu així? Què us penseu, que he vingut sense portar res? Vítia, vine a ajudar-me. Així mateix? Esclar. Interessant, una cosa que no la puc portar tot sol. És veritat. Què, l'obres? No, primer vull veure què dimonis s'han pescat en Kusakov. Aquí ho teniu. El García Rosales. Sisplau, per favor. Perfecte, amb això sí que m'has encertat. Sí, és molt modern. De fet, podríem deixar que les senyores l'estrenessin, no? Sí. Per favor, I ara sí que ens toca a nosaltres, a veure, senyor Ziluf. Senyor Ziluf, endevina què et regalem nosaltres. No sé. Doneu-me una illa, sisplau. Ai, no, si teniu pietat. No, seriosament, va. Seriosament? És que no ho sé. Bé, a veure, què és el que més t'agrada en el món? Deixa'm pensar. Bé, la teva dona ja se sap. No, això ja fa temps que... Potser té una mistançada. Gràcies, Què, ja l'has endevinat? De veritat que no ho aconsegueixo. Ai, quin boig. Què és el que més t'agrada de totes les coses del món, eh? A veure, el que més t'agrada de totes les coses són els amics. Clar. Sí. No, les dones, doneu-li la dona. Tonteries. El que més li agrada al món, el Vítia, és la seva feina, no? Per què rieu així? És veritat que no té gaire inclinació per els negocis, Víctor. Però és un home amb possibilitats. No, el Gandallet no s'equivoca. Aquest no se'n creu res. Bé, Vítia, potser tu no saps què és el que més t'agrada, però nosaltres sí que ho sabem, oi? Au, obre això, fill. Oh! Sí! Quina il·lusió que em fa! Ostres, com és que no ho he endevinat? Sí, amb això sí que l'heu fet feliç. La cacera de l'Anna. Ostres, això sí que val la pena. A partir de setembre vindrem a menjar a casa, Us avisem des I d'ara. tant, ja podeu venir. El que passa que no sé si la casa serà d'aquí o de la botiga del costat. Ai, però per què? No us la cregueu, Que dic mentides, Víctor? Potser has casat mai alguna cosa més petita que això? I què pretens provar-li si ella t'ha casat a tu? No, saps què, Víctor? Per estar-ne segur hauries de disparar contra aquests. Aquests no volen. Que graciosa. Molt bé, vosaltres què intereu de casar? Res, coses. Recullo i fem un brindis o què? Sí, per favor. Ah, sí, fem un brindis. Patata, per què vas tota l'estona cap a la finestra que allà tens? El cotxe, segur. Segur que s'ha de ser el Sí, és el meu cotxe.
Olga Andreevna, no us preocupis, som aquí al costat de la finestra, ens és més fàcil. Au, germana Caspia. I vostè, Pepet? Segui tímid, no? No sigui tímid. Gràcies. Però s'ha equivocat, el meu nom és Nicolai. I vostè m'ha dit Pepet. Però quina diferència hi ha? Veritat, ell s'assembla al gat, i ara no discuteixis, que t'assembles de veritat, a veure, bastant. Si no m'assemblo de res, només em prenen el pèl. Oh, tranquil, no t'amoïnis. Fem un brindis, no? Va, sí, va, un brindis. Vinga. Salut i pela! Salut i pela! I força el Canut. Salut i força al Canut. Però què us penseu, que estem en una taverna o què?